Tot va començar a l'Argentina, guiat per la curiositat dels paisatges rurals i sobretot per les persones autòctones de la terra. Aquesta inquietud del fotògraf Mariano Pagès s'ha traslladat ara al Montseny, on fotografia in situ a persones que porten el paisatge gravat al seu ADN. És un tema de, de poder acercar-me, més enllà de ser una fotografia espectacular, és es un tema de, de poder acercar-te i ahí poder retratar. no solo son retratos, el típico retrato que, que, que uno se puede imaginar, sino que en el libro hay una... están marcado en una, en una historia, en una historia visual. sí que aparecen masías aparece el paisaje, aparecen animales, eh, herramientas, pero los protagonistas son las personas que están retratadas en, en los distintos tipos de planos que hay. planos de, de primer plano, plano completo, plano americano. y qué intento... Eh, Comunicar, pues lo primero que, que intento es despojar a la persona de, estando en su entorno, ¿sí? están relajados, están en su casa, despojarlos, quitarles el, el paisaje. Con lo cual es muy atrevido, porque claro, es Monseigne y yo estoy haciendo un libro del Monseigne que quito el paisaje. Pero bueno, me voy metiendo a otro tipo de paisaje que es el que me interesa, que es el, el humano. En un llarg recorregut, l'auto ha visitat habitants de nombroses masies en les comarques del Vallès Oriental, Osona i la Selva. Un treball de camp que passa per un acostament previ sense càmeres, centrant-se en els rostres per arribar al més profund de la mirada. La constante en cada uno de los retratos que hay es esa. Una mirada, seguro. Los primeros pasos son sin la cámara. O sea, la cámara esa al final ya está... ya está cultivado toda esa relación para poder acercarte a una persona desconocida y hacer este tipo de fotografía que es muy íntima, muy cercana, y más que, que son personas que están trabajando en su medio y que no, no hay producción, no hay, no hay maquillaje, no hay ni siquiera... Eh, no se ven ni tan solo en el, en el espejo. Y claro, que se haga una publicación con una persona... Eh, Con estas características pues, hay que tenir sobretot la la confiança i la seguretat, no? Una una connexió que que relaje a la a la persona que va a ser retratada. No són només retrats, són exponents culturals purament visuals. Busca el caràcter gairebé anònim i per això l'única informació del llibre que acompanya les fotografies és el seu nom i el de la masia. Un dels protagonistes és l'Àngel de Can Clavell, qui encara viu de manera tradicional al territori monsanyenc. S'ha de tenir una, una devoció, s'ha de, de, agradar el bestiar, i has de tenir un sacrifici. I això el jovent no vol fer-ho, no es vol ser lligat. A casa, a casa ja, no, ja no em queda cap més. I ha sigut l'avi, el, el, el pare, ara jo ja al darrere ja no ve ningú més. Vull dir que ja s'ha acabat això. Ja no. I aquí endavant ja ho veurem com es farà això? sí. Primerament que ja de ramats per les carteres ja no s'hi pot anar, perquè la... per ell vull dir, anar per la cartera. Tots són cotxes, motos... El pastor d'avui dia es fa sortint de l'acadèmia. Abans, en canvi, s'hi naixia. Treballar sense rellotge, sense pressa i sense excepcions. O quan diu això, si no hi ha dissabte i diumenge, ja no em faig de pastor de cap. Bueno. Això és així, no hi ha festes ni festetes aquí. El dia de Nadal jo vaig guardar, el dia sant de Sant Esteve vaig guardar. La família estava anant a casa i jo estava amb el bestiar, vull dir que el bestiar no té culpa d'això. Quan plou, això ha de sortir igual. No pots estar dit al coral, ha de sortir igual. I això avui dia la gent no ho sap veure, el jovent. El ritme al camp és més lent i, per tant, el projecte s'ha adaptat a aquest tempo probablement és l'última generació que ha viscut de pagès, amb llum de carbur i barraques de carboner. Uh, tot el que tinc uh, ja has vist aquí, el serró, el bastó i el gos i remés, més, vull dir que és uh, el que hi ha. Sí. He compartit bueno, un munt d'històries, o sigui, sea, molta experiència, molta vivència personal, m'he enriquecido. No, no sé en què concretament, però sí he salido ganant un munt por el solo hecho de contactar y compartir con ellos. Les persones del territori del Montseny són també qui han fet possible aquest projecte finançat a través de la plataforma Barcami. Els ajuntaments també han fet la seva aportació. Serà el Museu d'Arbúcies qui donarà el tret de sortida a l'exposició itinerant Retrats del Montseny, Fesomies de la Terra, a principis d'agost.